Jo crec que tots tenim en ment el cas d'algun company, familiar, amic, veí, conegut, desconegut, persones de Carcaixent, que són les més pròximes que tenim, que treballen en el camp i que són treballadors contractats per empreses per EPTs. Jo crec que tots sabem quina és la realitat que estan patint, desgraciadament, aquestes persones, els abusos i les irregularitats, les pressions, les amenaces i la situació intolerable des del punt de vista ètic i social que estan patint. Dit això, hi ha que reconèixer que la responsabilitat no és única i exclusivament de les empreses de treball temporal. La responsabilitat també és de les empreses que contracten a través de les ETTs. I ahir no hem de clavar únicament els comerços privats tradicionals de tota la vida, també hem de col·locar en aquest llistat d'empreses que s'aprofiten a les empreses d'economia social, de tota la vida, les cooperatives que tenen tan bon nom, però que a l'hora de la veritat tenen un comportament semblant, idèntic al dels comerços privats. Jo, particularment, soc partidari d'aquesta forma de la cooperativa, però una cooperativa que es comporta amb els treballadors d'una forma tan denigrant i abusiva, crec que no mereix el reconeixement per part de la societat. El que està clar és que la crisi dels últims anys, més la flexibilització del mercat laboral, gràcies a les actuacions dels diferents governs, formen un còctel explosiu que desemboca en el que ja hem comentat. Jornades inacabables amb diversos desplaçaments al llarg del dia que poden anar per dalt dels 100 quilòmetres per a fer tres campeigs i al final del dia no cobrar, després de descomptar, ni 10 euros, crec que és una situació intolerable i que feia temps que no se coneixia. Al final així s'ha trencat el mercat laboral, els que fins ara respectaven els treballadors ja han deixat de fer-ho, tots treballen a través d'empreses de treball temporal, algú està traient un benefici, les empreses de treball temporal, evidentment, algú està pagant aquesta situació, són els treballadors contractats a través de